Una vegada analitzats aquests pressuposts així com estan ara, nosaltres el que diríem és que més que un pressupost expansius, estem davant un pressupost explosius i explotaran com varen explotar del 2008-2009 en el 2010. Per tant, tenim en resum, un pressupost amb uns ingressos ficticis, un pressupost que pugen impostos, un pressupost amb una despesa desbocada i mal orientada i un pressupost que lluny de reduir l'estructura política el que fa és incrementar-la col·locant o seguint col·locant a gent dels seus. I tot això, com he dit abans, mentre se nega una paga extraordinària en els sanitaris. Aquesta esmena a la totalitat no significa que nosaltres no mantinguem aquesta oferta nostra condicionada en aquestes condicions i ens agradaria que en la tramitació parlamentària que ara des del Partit Popular poguéssim apoyar aquell pressupost sempre i quan aquestes 7 condicions que són ben assenyades i són necessàries en aquells moments més que mai se compleixin per part del govern armengal.